Repartiment de punts al derbi gironí entre el Girona Club d'Hoquei i el Club Hoquei Palafrugell d'Hoquei Lliga. Els palafrugellencs ja visualitzaven la victòria quan en l'últim minut de joc els gironins van empatar el partit. El primer gol del duel no va arribar fins al minut 19 de joc. Miquel Abeal, amb una jugada conjunta amb Borja Ramon, va obrir la llauna avançant els visitants a l'electrònic. Abans de sonar la botzina que indicava el temps de descans, Xevi Gurri va tenir l'oportunitat d'empatar el partit, després que Joan Gelmà veiés una targeta blava, falta directa que no es va transformar en gol i que va deixar l'electrònic amb el 0-1 favorable al Palafrugell. A la represa, el Palafrugell va tenir també dues ocasions de xut a pilota aturada, fruit de dues blaves a Àlex Grau, que no li permetran enfrontar-se la setmana que ve contra el Lloret. En aquest cas, ni Borja Ramon ni Marc Figa van aconseguir el gol davant l'històric porter gironí Jaume Llaverola. El gol de l'empat va arribar de l'estic de Gurri, que marxant tot sol des de mitja pista va aconseguir que Lino encaixés el primer gol del partit al minut 13 de la segona meitat, mentre que al 15, de nou una jugada entre Borja Ramon i Miquel Abeal es va transformar en el segon gol de la tarda del gallec, que tornava a avançar els blanquinegres al marcador. Al minut 48 de partit, el Girona va cometre la desena falta, xut de directe de Borja Ramon, que Llaverola va aturar de nou. I finalment, a un minut de sonar la botzina, Gerard Pujol, exjugador del Palafrugell, va empatar el partit amb aquest gol, que deixava el marcador amb el 2-2 final, mateix resultat amb el qual va finalitzar el derbi de la primera volta. Un derbi sempre és un derbi, la veritat que sempre és complicat, però remuntant als últims minuts, la veritat es que, bueno, donem-lo per bo. Evidentemente, faltando un minuto, estamos por delante, podemos sacar los 3 puntos, pero bueno, no pasa nada. Es un punto en Girona, es un buen punto en una pista difícil y nada, seguir trabajando y nada, eso, a tope. El Girona va tenir una última jugada als últims segons de maig que, al no entrar a porteria, va deixar males sensacions als entrenadors locals. Han sigut més constants ells durant el partit i nosaltres hem tingut alts i baixos. Jo crec que amb l'última sensació de la jugada final un li queda molt mal sabor de boca. Si volem ser un equip gran, aquesta última jugada la vam tenir contra el Calafell també sense porter, s'ha de fotre llits i em fa l'efecte que el jugador ha d'estar preparat per aquestes ocasions perquè hem tingut claríssimes i ens costa molt fotre-la dalt. I, home, jo crec que en aquesta última jugada havíem de treure els 3 punts sí o sí. Per altra banda, Xevi Garcia valora molt positivament tant el joc dels seus homes com el punt aconseguit en una pista que sempre se'ls ha fet difícil. Venir aquí i puntuar, la veritat és que molt contents. No ho haguéssim dit al principi de temporada, no? Que amb el Girona podríem estar de tu a tu, i hem estat, i per tant, en aquest sentit, molt content pels jugadors. Sí que és veritat que te'n vas que el fan al final del partit, però bueno, és el de menys, contents. Amb l'empat, els dos conjunts gironins es mantenen a les places que ocupaven abans del partit, a la part mitjana de la classificació. Amb 2 partits pendents de disputar, el Palafrugell és 9è amb 30 punts, un per sota dels gironins i amb 3 punts més que el Calafell, que serà el seu proper rival el dissabte vinent.